En les previsions del 2025 hi ha 3 zones molt calentes, que són la Sagrera, que és el barri que està tenint una major transformació urbana. Sembla ser que per fi s'acabarà l'estació de l'AVE de la Sagrera. Aquesta estació serà l'edifici més gran de tota la ciutat amb més de 250.000 metres quadrats i serà un centre neuràlgic de transport, no només provocant una transformació a la Sagrera, sinó a tots els barris al voltant, perquè els habitatges d'aquestes zones es revaloritzaran. L'altre barri que també tindrà una revalorització important és el barri de Sant Andreu, que actualment encara té vivendes accessibles amb molt bona connexió amb el centre de la ciutat i una gran oferta cultural, de serveis i d'oci. I la tercera zona calenta és el barri de Sant Antoni, ja que ara s'està acabant l'obra de la ronda de Sant Antoni entre Villarroel i Floridablanca. Pel que comprar o vendre en aquest barri serà una molt bona opció. Estàs pensant en vendre el teu habitatge? Contacta amb nosaltres i t'ajudarem.